Gràcies, senyor president, i gràcies també als grups que m'han precedit pel seu vot ja avançat. I també voldria avançar-li al senyor Torres, tot i que a mi no se m'ha dirigit, Compromís no se'ns ha dirigit, que nosaltres sí que donarem suport a la seva esmena 171. Bé, si en un buscador d'internet busquem, escrivim les paraules renda garantida o renda valenciana d'inclusió, ens venen de seguida reflexades bones notícies com aquestes. La nova renda garantizada podrá ser indefinida. El número de prestaciones de la renta garantizada de ciudadanía ha superado por primera vez la cifra de 20.000 en la comunidad, noticia del 2015. La renta garantizada alcanzó 50.204 usuarios en 2016, más de 40 millones para desbloquear el tapón en la renta garantizada, etcétera, etcétera, etcétera. Titulars, tots ells, per si algú encara té algun dubte, que s'obtenen a partir del 2015 amb el treball del govern del Botànic i molt bon treball també per part d'entitats i treballadors dels serveis socials que s'han deixat la pell per atendre a aquests 50.000 usuaris i els 19.000 que el PP ens va deixar abandonats a la seva sort. Treball i treballadors i treballadores, entitats als que avui voldria agrair, saludar i sobretot agrair la seva constància i el seu treball. Moltíssimes gràcies, companys. No obstant, escoltem ple sí i ple també, com el Partit Popular diu, que deixem de mirar enrere, que ens fiquem a treballar, que deixem de plorar, algo que el PP sol repetir-nos quan diu aquí se viene llorado de casa. Però sobretot escoltem allò de que no cal parlar del passat. Fins i tot esta setmana podíem estar d'acord amb el Partit Popular quan han reconegut vostès haver cometut molts errors en els darrers 20 anys. I sense anar més lluny, ressaltar paraules dites en este sentit que jo avui voldria repetir. Hemos cambiado. Antes las cosas se hacían de una manera que no estamos de acuerdo. El sona, señorías, això es diuen des de les files del Partit Popular. Declaracions d'esta setmana que acaben, per cert, en un no és una revanxa ni una venganza per la manifestació, no ni poc. Però què passa? Per què retraure tot això? Perquè a la primera de canvi la cabra tira pel monte i s'olviden d'això del venir llorados de casa, oiga. I clar, al final el Partit Popular acaba mostrant-se tal i com és, intransigent, que després de rebutjar així su esmena a la totalitat, trauen su vena retrógrada al signar de puny i lletra 15 esmenes, la majoria d'elles les que avui se voten perquè no tenen altra finalitat que tornar al passat. Sí, senyories, he dit retrógrado. I si vostès abans d'alçar el braç, abans de fer aixes cares o abans d'al·ludir a l'honor del seu grup busquen al diccionari la definició de retrógrado, veuran al costat d'ella la seva foto, perquè no sé si la primera excepció, la que diu que retrocede, o si la definició 2, la que diu persona que és partidària d'idees o institucions polítiques, socials, pròpies de tiempos passats se li acopla millor. En tot cas, no se mascaroten, perquè això no ho heu de dir jo, sinó que ho diu el diccionari. Parlem de la renda valenciana d'inclusió, que compta amb el seu preàmbul, 7 títols, 62 articles i 12 disposicions, i a la qual en el seu dia es van presentar 171 esmenes, la majoria de Compromís, PSPB, conjuntes o separades, i també unes quantes i molt nombroses de Podemos, Ciudadanos i del diputat no escrit, que han donat el millor de si mateixos per a fer la millor llei de renda que mai ha vist este Parlament. En tots els grups s'ha pogut arribar a acords. En tots els grups s'ha pogut transaccionar. I poques esmenes queden avui vives per al seu debat, excepte, òbviament, totes les 15 del Partit Popular. El PP en comissió no ha guanyat ni una sola votació, ni una. És més, ni un dels diputats i diputades de la comissió ha pogut transaccionar les esmenes amb l'altre partit. No fa vergonya, no fa vergonya. Pues això que hem dit abans, que el Partit Popular hemos cometido muchos errores durante estos últimos 20 años, doncs sí, i a sovint, a més, tenen burrera i continuen recaent en els mateixos errors. Però no veuen vostès que la seva llei de renda garantizada no la volia ni el Tato. No veuen vostès que van a quedar-se a soles com es van quedar a soles en la seva esmena a la totalitat. I és que
no podem aprovar discursos com aquestes. Les dones menors de 25 anys i embarassades són supòsits de difícil inserció, per obra i gràcia del senyor Cotino, que va fer la proposta, que ja me diran a vostès, a mi, què sabia este senyor de dones embarassades de 25 anys, perquè per al PP i segons les seues esmenes, les dones menors de 25 anys i que, ui, hagin comès el delicte d'estar embarassades per al PP no mereixen atenció de serveis socials. Les anomenen com a especials i no són mereixedores per a vostè d'un pla d'inserció, com tampoc són les persones amb diversitat funcional, ni tampoc les persones amb trastorns addictius. Totes elles per al PP són supòsits de difícil inserció i per ahir, ja els dic jo, que per ahir no passem, senyories. Si hi ha un supòsit de difícil inserció, si hi ha algú que recau una i altra volta durant 20 anys en els mateixos errors, són, òbviament, el Partit Popular. Perles d'esmenes que ens regalen el Partit Popular. Perles, però desgraciadament aquesta no és l'única. El PP s'atreveix a dir que la renda valenciana d'inclusió és una prestació econòmica. I avant, res més, una mera prestació econòmica. Els defensors del PER, ara que tenen l'oportunitat d'incloure una renda inclusiva, diuen que res, que són diners i prou, i s'olviden de tot l'acompanyament que fan des dels treballs socials, s'olviden dels centres ocupacionals, s'olviden de tot aquest treball que vostès no volen apreciar. Mireu-los, jo avui vull reiterar-me en els estudis fets per la Universitat de València, que parlen d'un retorn de fins a 1,4 euros per cada euro invertit en esta renda. I això retornarà a empreses i a persones del nostre territori. Es tracta, a més, si més no, d'invertir en el millor que tenim, la ciutadania. Però clar, ahir vam sentir coses en aquestes corts que, voldria repetir, cal perseguir els docents, cal assenyalar-los en els dits, cal escuadrinyar en les seues classes. Se suposa que els professionals que han fet aquest treball des de la Universitat de València seran d'aixòs docents susceptibles d'adoctrinar que menen loteria de Nadal. Per acabar, senyories, per acabar, ens agradaria molt saber per què també s'oposen sistemàticament a que les diputacions puguen signar convenis. Ens agradaria saber-los. Miren, tenen vostès davant una bona llei. Una bona llei que ha estat molt participada per les entitats i també pels grups polítics. Una molt bona llei ben rebuda per la ciutadania i que ahí fora fa moltíssima, moltíssima falta i que a més tindrà un retorn per a la ciutadania. Tenen vostès avui l'oportunitat de revertir alguns d'aquests errors que han comès durant 20 anys i fins i tot de demanar perdó. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Com vostè vulgui, senyoria. Moltes gràcies, president. Senyora Català, m'alegre de tindre-la a vostè davant i espero que estigui molt ben informada sobre el que va votar. Ho dic perquè en la comissió parlamentària on vàrem abordar les 171 esmenes i on s'ha fet aquesta llei, a vostè no la van voler aparèixer. Però bé, ja estem acostumats a les seues formes, perquè no és la primera ni la segona volta que vostè no treballa en comissió i es quedem esperant els seus arguments, que sempre són tan particulars i sovint tan diferents als del seu grup. I sí, quan hi ha una càmera davant sí que ens adonem que a les res sí que se dona a vostè pressa, sí. Vostè ens ha repetit per activa i per passiva allò de l'esforç, allò de que les persones volen un treball. Aleshores, i per què no m'ha contestat quan li ha preguntat, aleshores per què volen definir aquesta renda solament i exclusivament com una prestació econòmica? On queda l'acompanyament? Perquè en la seva definició no està. Per què la neguen a que puga necessitar persones amb addiccions i amb trastorns o amb diversitat funcional o a dones embarassades? Quina mania li tenen vostès a les dones menors de 25 anys embarassades per a que no siguin empleables? Estar embarassades? Vostès tenen un gran problema, senyories del Partit Popular, i el seu problema no l'arregla esta llei. L'arreglen els metges, senyories, l'arreglen els metges. El règim sancionador, vostès, és l'única cosa que els interessa d'esta llei, és l'única cosa per la qual han preguntat, per una esmena del règim sancionador que hem acceptat. És l'única cosa que els interessa, el càstig i la llei de vagos i maleantes. I tant de bo, tant de bo, senyories, es pagaren a vostès amb el mateix règim sancionador després de 20 anys de maleses per les quals acaben de demanar perdons, 20 anys d'errors, i ahir no s'ha aplicat cap règim sancionador.
Respecte a les rendes complementàries, senyoria, doncs sí, tardarem un any en aplicar-les totalment, però ho farem, i sense vostès, i ho farem abans, i ho hauríem pogut fer abans si haguem tingut precedit al govern de Botànic un bon govern, amb vostès o sense vostès, aplicarem la renda complementària i ho farem abans de pagar el deute que vostès ens deixaren a la Palmor fins al 2023. I això és gràcies al seu bon govern i gràcies al Partit Popular. I a més insisteixen una altra volta amb allò del mercat negre i l'economia submergida. Sincerament, el Botànic i Compromís hem fet més per la lluita contra l'economia submergida que el PP en 20 anys. Sap vostè el millor que han fet per la lluita contra l'economia submergida? Sentar-los a vostès en la bancada de l'oposició, així als ajuntaments. Això és el millor que han fet, que ja, ara ja no van, és sobre els 500 d'ací cap allà. Per últim, senyora Català, llavors si ja tinc més sort i me contesta. Les diputacions, és la seva esmena. Vostès no volen que les diputacions se puguin adherir lliurement a un conveni com este. Per què? Per què no se poden adherir? Pues perquè vostès utilitzen les diputacions, sobretot les de València i Alacant i Castelló, per a fer política partidista. I sap què? Per a vostès, els reductes de les diputacions, els ens provincials, allà on encara tenen algun regidor, allò per a vostès són una espècie a protegir. I sap què? Per a nosaltres són una espècie a extingir. Però mentre la llei estatal seguisca donant-los cobertura, almenys nosaltres obrim la porta a que facin algo profitós amb els diners de tots i vostès. Senyoria. Vostès volen tancar aquesta porta. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.